canviat la roda, m'han clavat la bronca i una multa per fer tard. I arribo a casa, la tele està espatllada, foto una enrampada i la dona m'ha deixat per un que viu a la porxada. Donades les circumstàncies, em poso les bambes i baixo a la porta del carrer. És la banda sonora oficial de la mitja marató de Granollers, Les Franqueses, La Garriga. És obra del periodista i músic Ramon Soler, que ha composat una lletra i un ritme que pretén convertir-se en el company de viatge de tot aquell que tingui alguna cosa a veure amb la cursa. El videoclip és obra del periodista de Vallès Oriental Televisió, Miqui Güell, i ensenya algun dels punts més destacats per on passa la prova. Que fos una cançó divertida, que fos una cançó que enganxés, que enganxés rítmicament, si més no, i que tingués un eslògan, que tingués una tornada, en aquest cas, molt, molt reconeixible. I l'única consigna, si vols dir així, que vaig tenir per part de la gent de la mitja és que el títol fos És quan corro que hi veig clar, que és el lema de la mitja. El tema s'ha presentat aquest divendres al CETUC i ha quedat demostrat que la cançó servirà encara més perquè el fenomen de la mitja marató arribi a tot arreu, fins i tot a la música. Jo crec que encaixarà, és una música que pot anar agafant amb la gent, que se la vagi posant, que quan corrin escolti la música i vegin que corren clar. Comprovar aquest fet integrador de la mitja, aquesta capacitat de la mitja d'anar agregant projectes, d'anar agregant idees, d'anar sumant aquests perfils de cada una de les persones que hi volen fer la seva experiència. Tots els grans aconteixements tenen la seva sintonia. Els Jocs Olímpics de Barcelona tenia la seva sintonia, la festa major de les més importants de Catalunya, que és la de Granollers, la Guimbada té la seva sintonia, la mitja, que jo crec que aviat serà la millor mitja d'Espanya, havia de tenir la seva sintonia. Podreu veure el videoclip complet just després d'aquest informatiu. També el podeu trobar a la web oficial de la mitja o a la seva pàgina de Facebook, a la web de Ramon Soler o a latisme.cat.